TV3 i Catalunya Ràdio li costen en impostos a cada ciutadà 35 euros l'any. En comparació, una subscripció a La Vanguardia costa 352 euros i el Canal Plus 480 euros. Aquests 35 euros venen a ser 10 cèntims d'euro al dia, amb el que paguem pel diari Un dia feiner, 1 euro amb 20 cèntims, es mantenen durant 12 dies 6 canals de televisió: TV3, el Canal 33, el 324, l'Esport 3, el Super 3 3XL i un canal d'alta definició. 4 emissores de ràdio: Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, ICAT FM i Catalunya Música, i fins a 13 portals d'internet de diferents temàtiques. Has pensat mai què pots tenir per 35 euros l'any? TV3 amb tots els seus canals i Catalunya Ràdio amb totes les seves emissores, o 4 gats xinesos. TV3 amb els seus canals i Catalunya Ràdio amb totes les seves emissores, o una Barbie sirena. O la vaixella de bola de Drac Z, o el que és el mateix, què pots tenir per 10 cèntims al dia? TV3 i Catalunya Ràdio, o 2 gots de plàstic no reciclable. TV3 amb els seus canals i Catalunya Ràdio amb totes les seves emissores, o un xiclet de meló. O un minut de telèfon amb la teva sogra. Oh, no! TV3 i Catalunya Ràdio només ens costen per persona 35 euros l'any, o si ho prefereixes, 10 cèntims al dia. Envia'ns una foto o un vídeo curt a aquesta adreça, amb tot allò que puguis trobar per aquest preu. Com més boges, sorprenents i divertides siguin les idees, millor. Les millors es publicaran al canal YouTube de TV3 TV. TV3 i Catalunya Ràdio. Part de tots.